Fins a 10 productors de cervesa artesana hi exhibeixen les seves elaboracions i orgullosos expliquen a la clientela els ingredients que duen. Hi hem duit una cervesa feta en raïm, com a algo diferent, i una cervesa feta en llúpol de Manacor. Llúpol cultivat a Manacor i fresc, que vol dir que és una cervesa de temporada. Nosaltres feim 5 tipus de cervesa i sempre intentem posar qualque coseta de Can Nostre, de les illes, d'aquí. Pues, sempre li donem un toquet, però en cerveses super equilibrades, bones de beure. Ordi i llúpol, a part d'aigua. Però la mescla que li fem, espectacular. Amb cura boca la cervesa, la gent espera amb ganes de tastar-la i el sabor poc habitual agrada. També el preu a partir de 2 euros. Mmm, gustet de taronja, exquisita. Molt bones. Sí, sí, hi ha algunes més amargues, unes més fluixetes, però bueno, totes són boníssimes. Bueno, ara he tastat aquesta Black IPA, que per cert l'han feta molt bé aquesta gent. Molt bona, amargueta, té un coloret ben oscuret i a disfrutar. Els bons consumidors de cervesa destaquen que la proposta és immillorable. És perfecto. I con el mar, per mi és nuevo, no? La cervesa, una fiera de cervesa con el mar. I a part de la fira, el jurat té 3 dies per tastar les cerveses inscrites al 6è concurs internacional de cerveses artesanes. La participació ha estat important i la decisió final serà a l'octubre, a Madrid. 91 cerveceres artesanes de tot el món se presenten al concurs. Han presentat 347 referències, que para que se hagáis una idea hemos recibido 2.100 botellas de cerveza en el Zafiro Can Picafort. Avui el que sí que se sabrà és el nom de la millor cervesa artesana de les Balears i continua fins a la nit la fira. Oportunitat encara per degustar les produccions locals. És molt individual, no?